ve para ensalada o ve para el arroz en el cepa, o el tomate de que no se van a enterar de qué va el tema y cuando se donen no te confundieron y todo por tú como maestro te demanda después. Col·lectivament es planteu a partir de llavors per ti no tindre que comprar-les com guanyen no tingut que recorrir o un altre espai que ara veurem per a que la gent a partir de restos vegetals que se puguen aportar compostar i fer el seu propi abono i en que la finca puga ser autoabastit de planta, de llavors i de aulla per a fer-se cada un la instal·lació de goteo que també anem a subministrar el material. Luego en el pasillo hay puntualmente algún tirante de grifo, pues para ya bases más, o replega un poco de agua en el cuadro. Para pasar la agua, que ahí hay cuando se puede. Anem hasta la punta y después vemos la caseta y... No tenían terrenys municipals y van a tener que gestionar una sesión o contactar o visualitzar terrenys pròxims a la ciutat per a portar a terme este projecte. Volem agrair també l'esforç no només de les persones que des del Consell de Medi Ambient la implicació no només política sinó dels col·lectius que se va molcar en este projecte, en les gestions i evidentment agrair als propietaris que quan li van plantejar la qüestió, el projecte i el caràcter, diguem, pues, social i ambiental que tenia, no van dubtar en cedir-nos estos 5.000 metres colindants aquí a Corts Valencianes per a temporalment durant el principi dos anys i, bueno, pues, vull recordar i agrair pues, a la família Navarro, a Jesús, a Magdalena, a Concepción y a Luis, a Inframa y a Rosendo y Rosario, que son los propietarios de estos 5.000 metros que moran cedit durante dos años para portar endavant este proyecto y que todos puguen disfrutar de estas parcelas. Se trata de un compromiso también electoral, una cuestión que portaven en el programa electoral i ho hem portat a terme, ho hem aconseguit encara que no siguin terrenys nostres i encara que a lo millor en el futur pròxim sí que podem disposar de terrenys i fer o altres horts o traslladar perquè la demanda, diguem, ha superat les parcel·les que han finalment sortejat. S'han sortejat 35 i ha hagut una demanda de 56, en la qual bueno, s'ha hagut una llista d'espera que s'està utilitzant per a cobrir possibles baixes i en aquestes parcel·les. També vull agrair especialment al Departament de Medi Ambient i a la seva brigada per la dedicació intensiva, especialment durant les últimes setmanes, que ens ha ocupat un temps important de gestió l'adequar a aquesta parcel·la i a aquestes últims... Gràcies al conseller de Mig Ambient.
i gràcies a tot el personal que ha pogut fer que avui estiguem ben dia el que és el principi d'una iniciativa que, com tota iniciativa, i en este cas algo nou, pues genera debat. Jo crec que és important precisament generar debat, entre altres coses perquè anem a conèixer què significa l'agricultura ecològica, què signifiquen les horts ecològiques, i sobretot jo crec que l'objectiu per el que des de l'Ajuntament s'ha apostat per aquest tipus és perquè creem que és una nova forma de treballar la terra, una nova forma de socialitzar, una forma de treballar l'agricultura, i jo crec que això és el més important. A més, lògicament, d'una nova forma de treballar l'agricultura ecològica, natural, sense productes químics, tots en altra forma molt distinta de lo que és l'agricultura convencional. Bueno, jo crec que és molt important també en el capítol d'agraïments, pues l'esforç que s'ha fet també des de la Caixa d'Or del Mediterrani per a col·laborar una volta més en este poble i en este ajuntament, i sobretot els propietaris de les parcel·les, pues, que han sigut sensibles a la demanda que ha fet l'Ajuntament per a que prop de 40 famílies i algunes que se n'han quedat fora però que probablement a lo llarg del procés també s'incorporen, pues, puguen estar durant uns mesos treballant aquí i sobretot pues, també en els cursos de formació que s'han fet ensenyant-se a altra forma de